El recurs contra la sentència condemnatòria per pintar el mural independentista de Cardedeu ja és als jutjats de Granollers. L'anunci l'han fet els condemnats durant la roda de premsa d'aquest divendres. A partir d'ara serà l'Audiència Provincial de Barcelona l'encarregada de determinar la culpabilitat dels condemnats. Hem presentat el recurs en base a diversos temes, bàsicament i principalment errors en la valoració de les proves, errors del mateix jutjat d'instrucció, de valoració tant de la prova oral, diguem-ne, com de les proves escrites, com en el fet d'un possible deslluïment del mur, que en principi no es pot parlar de deslluïment si no hi ha lluïment. L'advocat també considera que el recurs es resoldrà d'ofici i que no hi haurà un nou judici. No obstant, creu que l'Audiència de Barcelona trigarà prop d'un any a pronunciar la seva resolució. És per això que aquest procés judicial s'acompanyarà d'accions solidàries. L'assemblea oberta, convocada pel proper dilluns, servirà per proposar i coordinar aquesta campanya de suport.